Avui fem uns fideus soba amb tonyina fresca i unes verdures. Verduretes que són pak choi, shiitake i ceba tendra. I com a salses utilitzarem salsa de soja, mirin i una mica de salsa de peix. Comencem la recepta bullint els fideus soba perquè després els refredarem i els saltejarem amb les verdures. Tot seguit saltegem el shiitake tallats d'aquesta manera i la ceba tendra. Ja tenim bullida la pasta, ara només ens falta saltejar els pak choi. I ens queda només saltejar el pak choi, que ho fem de dues maneres, primer o en dues etapes, primer les fulles i després els troncs. I aquí la part més dura dels pak choi o el seu tronc. Hem de saltejar un parell o 3 minuts. I ara marquem les tonyines i les tallarem a daus. Les deixarem cruetes per dins. Ja hem marcat les tonyines, les tallem a daus i ara ho barrejarem tot junt a la paella. Ja ho tenim tot barrejat i és per servir. I aquí tenim aquests fideus soba amb verduretes i tonyina.